encara que avui tracta d'educació ambiental, que es dediquem a la conservació del patrimoni. Dins d'aquest patrimoni està també, evidentment, el natural. Aleshores, ens agrada definir-nos més com un col·lectiu conscienciador, que ens dediquem a conscienciar a la gent, més que a fer pròpiament educació ambiental o conservació de la natura. Vull mostrar-vos una cosa. Mireu, esto es un titular del Levante, vegeu, del dia 5, me pareix, d'octubre, que diu, pues el disc, que no el vegeu des d'ahir. Los ecologistas denuncian un alarmante descenso del caudal en las últimas semanas que pone en peligro su biodiversidad. Parla de Xúquer. Què vegeu mal, erroni, en este titular? Torne. Pero si no sabíeu. Si no sabíeu presentar. Los ecologistas denuncian un alarmante descenso del caudal en las últimas semanas que pone en peligro su biodiversidad. ¿De quién? De Xúquer. Ahí el error es del Levante, como podría ser de cualquier otro diario. El error es los ecologistas. El día en que el titular del Levante, de las provincias de Quisiga, en lloc de dir los ecologistas, diga la ciutat de Carcaixent, els habitants de la Ribera, denuncien que el riu Xúquer no té caudal, i aquest dia haurem començat a guanyar la batalla. I per què dic això? Perquè fa 3 anys teníem muntanya com avui tinguem riu. I tots els que estem avui així no estàvem tampoc. Sí, però no estàvem així. No érem conscients. Vivíem d'esquenes a la muntanya igual que ara visquem d'esquenes al riu. No és culpa de vosaltres, eh? Ens passa a tots. Però el problema és que tinguem un riu i fins que no arriba un dia que estigui sec, i aquest dia que estigui sec, que serà l'equivalent a la nostra muntanya crema, aquest dia direm, ostres, s'ha secat el riu. Però clar, el problema és que no el disfrutem, no estem vinculats al riu. Si jo fos pescador, tindria un sentiment emocional, tindria un lligam amb el riu, però com no el tinguem, doncs ahí està. I vaig a donar un poc d'esperança, per dir d'alguna manera, i fer-vos reflexionar sobre una batalla que hem guanyat o que hem començat a guanyar, com esta, i és la de les merdes. No sé si la de les merdes, sí, sí, ha sentit. Les merdes. Les merdes del carrer dels gossos. Abans estava minat, ara n'hi ha també. També és de veres que les vegem més. Però ara hi ha molts carrers que tu te'ls pots recórrer sencers i no trobar-ne cap. Jo crec que fa 7 o 8 anys això era impensable, que hi hagués un carrer sense merdes. Com hem guanyat aquesta batalla? Com estem guanyant-la? En consciència. De què ens hem conscienciat? De que hi ha una cosa que es diu civisme, que és lo normal, i de que hi ha una cosa que es diu normativa municipal, que és normal complir-la. I aleshores no és que hagin conscienciat els amos dels gossos, que també han conscienciat una xicoteta o mitjana part dels amos dels gossos, a qui han conscienciat és a la resta de la gent, que tinga o no gos, pensa, està conscienciat que no té per què tolerar això. No té que tolerar que n'hi hagin merdes, com no s'ha de tolerar que la muntanya estigui com està, com no s'ha de tolerar que el riu vagi sense aigua. Però això no ens ha de suposar un esforç, simplement ho portem en el nostre dia a dia. Quan tu eres conscient i ho tens interioritzat, ho portes. I de fet, tingueu tota l'escena, l'amo en el gosset es fica a cagar i tota la gent al voltant està pendent de l'amo, la replegarà. Fa 10 anys això passava. Hi ha unes parques en els truques també ples de merda. Per tant, això és un clar exemple de que mitjançant la conscienciació se guanyen les batalles. I aquesta conscienciació no ens costa. Anar pel carrer i recriminar a un home o a una dona. No ens costa perquè ho veiem lo normal. I això és el que hem d'aplegar. Nosaltres, com avui el tema tractava d'educació ambiental i ens dediquem un poc a conscienciar sobre la natura mitjançant l'educació ambiental, doncs vinc a explicar-vos ràpidament un poquet en què podríem, o què estem fent nosaltres per això. Nosaltres utilitzem tècniques d'interpretació. Us explico un poquet, és una tècnica que no l'hem inventat ara, porto més de 100 anys als Estats Units, fan coses bé també. I aquesta tècnica el que fa és una tècnica que utilitza l'art
per a vincular emocionalment el que vulguem defendre en la nostra persona, o el que vulguem protegir. Sabeu que l'art, qualsevol tipus d'art, és un vehicle de sentiments, és una manera d'expressar, de fluir-los i és molt més fàcil de que ens aplegui. Aleshores, nosaltres utilitzem tipus d'art. Ara vull... Som-hi un segonet. Que això està ensenyat. Val. I o sigui, nosaltres sentim una llàstima sobre l'incendi de Carcaixent perquè visquem així i estem vinculats emocionalment a ell. Però la resta d'incendis, sí, quan s'està cremant, diuen, ostres, que llàstima, però del de Llutxent ja no ens ho recordem. Està ahí, perquè no el vegem, no el visquem. Aleshores, imagineu una persona que no és de Carcaixent i que arriba així i diu, s'ha cremat ahí. I jo li dic, ja, però saps el que és això? I jo intento transmitir-li que és això. I doncs, podem passar? I això és un bomber... De Carcaixent. Carcaixent, en incendi de Carcaixent. I quan vosaltres li mireu, deixa mirar, inclús vosaltres que ja esteu conscienciats, a què se sentiu encara, o en aquests moments esteu sentint tristesa, ràbia, indignació... A què esteu sentint tot això? Mitjançant l'art de la fotografia, he aconseguit transmitir o vincular-vos emocionalment a l'incendi o a la muntanya, en aquest cas. I això és la interpretació, per a que ho entengueu un poquet, quina era la tècnica. I ara passem. He ficat tres exemples molt breus, val? Ara veurem si es pot veure el vídeo, que no ho sé. Aleshores, mireu, vosaltres, per exemple, és en Xàtiva, la Cova Negra. Vaig intentar fer-ho a pressa. Perquè no sé com vaig de temps. Bé, perfecte, la meitat. Molt bé, mireu. En Xàtiva es diu, ara està la Cova Negra. Resulta que és la cova, una cova on s'han detectat, vivien neandertals, fa 40.000 anys, s'han detectat enterraments i canibalisme. O sigui, una cova de lo més important d'Europa. Tingueu que explicar-li als xiquets i xiquetes de Xàtiva què eren els neandertals. Ja, palote. Clar. Com a mestre sabeu que si jo m'agarre i comence, els neandertals donen pa molt. Com explicar-li als xiquets, 8, 9, 10 anys, què són els neandertals, lo difícil és que atenguen més de 2 minuts. Veritat? Però nosaltres aconseguim, no que atenguen 2 minuts, que a la mitja hora de preguntes tinguem que dir-los, perdoneu, als xiquets, perdoneu, però tinguem que continuar l'activitat. Agarreu un llibre, saps? Perquè aconseguim això. El que fem és que agafem un personatge, imagineu, un neandertal que està aixint de la cova, que ells s'han invocat. Anem a intentar a veure si es pogués veure el vídeo. Vaig, vaig. Així vaig en acció. No, si es pogués veure, no està. Vale, doncs el vídeo mostra els xiquets fent un ritual de percussió, unes paraules en assiri antic de fa 5.000 anys, i de repent se materialitza l'esperit de Pelluset del Neandertal, que ells de dins de la cova i els xiquets es fiquen a plorar, agarrar-se amb mestres de... perquè no saben, si un vol fugir, altres estan emocionats, és una animalà. I aleshores, és el propi Pelluset el que li conta la història i els explica com vivia en primera persona, perquè ells formen part d'aquesta història. Ells estan dins de la història. Ja els fa rellevància a ells, al seu ego, a la seva persona. I aleshores, clar, volen saber aquest personatge. I, bueno, aquesta és increïble. Passem una altra. Va, esta, mireu, Mirquillo, i este és l'ermità. Esto és el Sira, la Cova Negra, la Casella. I resulta que sí, diguem, què s'està perdent en el Sira de patrimoni històric? Per això que diuen de la multidisciplinaritat, de fer una ruta de 7 quilòmetres, de fer botànica en les plantes, de fer fauna en el tema de les aigües, ho tractem un poquet tot, i de fer patrimoni històric. Així tractem el tema de l'extraperlo. Vos sona a tots? L'extraperlo, jo crec que feia una postguerra, el comerç il·legal, legal... clar, com li ho expliques als xiquets? Aleshores, bueno, esclavem, el que fem al final és agafar patrimoni històric verdader i a través d'una història fictícia en la que ells tinguin una part transmetre-ho. Al final acabem en la Copa de la Galera on ells descobreixen el llibre de l'extraperlista on estava el remei d'unes plantes que curaven a una àguila envenenat. I aquest llibre va escriure Barrelier, que és un monjo del 1700 en la multa. Tot això i se pare. I tu t'agafes un xiquet de 10 anys i li preguntes què és l'extraperlo i te ho diu. És quasi màgic. Va, passem, que me queda poquet. 2 minuts. Perfecte. Així tinguem a la fada. Ara tinguem els xiquets de primer i segon de primària, que són 6, 7, 8 anys, veritat?
es portem a la muntanya, per allò de l'esport, de si cau, de no sé què, portem a la muntanya i, si us ho mostraré, nosaltres fem sempre una activitat prèvia. Nosaltres en basem en tres, una activitat en tres fases, que és la predinàmica, no és el mateix i gira la muntanya, ja va a la muntanya, ja no m'agrada, ja va a la muntanya, què? No, no, és que mos han enviat, el guardabosc mos ha enviat, que necessita ajuda urgent, els dona este carnet de guardià i guardiana de la muntanyeta i es diu, ompliu la foto i hem d'això, que si m'ajudeu jo vos faré el carnet com a apte, com a guardià, que tens aquestes capacitats com a guardià o guardiana. Aleshores, venen allí i ja baixen de l'uso, venen a peus, és el cas, i ja van buscant a la fada on està, pobreta, que està ferida. Aleshores, quan passa tot el dia que planten, reguen, posen triturat per a generar sol, fan una competició intraescolar de totes les escoles del Sira de a veure qui retira més quilos de fem en un mateix temps, i aquest fem el fiquen en un collage que té el lema Units per la munta neta, i aquest collage el firmen tots de puny i lletra, mil i pico xiquets, i va penjat en la Casa de Cultura, la Plaça Major del Sira, diguent, inclús la gent que no són usuaris, mira el que han tret, els quilos de fem que han tret. I estem fent en una mateixa activitat, neteja, plantació, xiquets, conscienciació, i clar, imagineu-se, imagineu-vos vosaltres, algun netet, algun negodet, que en 7 o 8 anys li donen el seu propi carnet de guardià o guardiana de la muntanyeta. Però és que va més allà, quan acaben l'activitat, es posen tots en un corre, imagineu-se, torna a insistir, 6, 7, 8 anys, 45 minuts callats, quan heu vist això? Per què? Perquè clar, ahí està el guardabosc i la fada xutxant-los a cada un d'ells, perquè pot ser guardià o guardiana, però després pot ser capità general, no sé què, en funció de si ho han fet millor o pitjor, perquè se xutxen entre tots ells, se valoren entre ells i fan un exercici de així no t'has portat bé, i entonces ja no li la donem. I quan fa l'entrega del carnet, el xiquet hi promet i es compromet en millorar en aquesta tasca o en aquest comportament en l'aula i d'ara endavant. I fan el mejoramiento del meñique, que això segur que sabrà per ells. I finalment es donen i s'emporten això, que segurament quan tinguin 30 o 40 anys aniran al calaix, no?, i diran, ostres, el meu carnet. I aquest espai passa a ser d'ells, passa a estar vinculat emocionalment a ells. Per sempre. Llavors, quan siguin majors no cal dir-lo, que no s'encenga, n'hi ha que regalar, n'hi ha que anar, perquè diran, com no, si és com a casa, ahir vaig anar jo i això vaig conseguir el meu carnet. I això és com, mitjançant la interpretació, ens vinculem emocionalment. I ja, bueno, res com a conclusió, pense que això és un vehicle, jo crec que la major part dels esforços que fem ha de ser en conscienciació. En conscienciació i, molt bon dia, no només a xiquets, sinó a adults, com comentàvem l'altre dia, compreu la mel dels apicultors d'ací, que val 4 euros més o val el doble que la Xina, que no és adulterat, i que estan deixant diners ací, i que estan, són gent que està a la muntanya. O sigui, n'hi ha que conscienciar a tots els nivells. N'hi ha que conscienciar inclús els pares, que quan un xiquet se te cau i se fa una ferida en el genoll, que no té un munt en un plell, perquè estan a la muntanya, és natural i forma part de l'aprenentatge. I això és el que n'hi ha que conscienciar, per això n'hi ha que conscienciar a tots els nivells. Moltes vegades els professors tenen por. Tenen por perquè diuen, jo vaig a cobrar el mateix. I tot hi ha que conscienciar en tots els estrats i a tots els nivells. I en totes les accions, no únicament a muntanya, perquè tinguem un riu i un dia el pedrem, per mencionar alguna de tantes coses. O sigui, moltes gràcies pel vostre temps, sobretot, per estar així, per a vostre moment.